sens de ce qu'il dit. Hola, amics i amigues d'anglès. Fa temps que no ens veiem aquí per la tele, eh? Però vaja més. Jo estic aquí cada dia amb l'equip d'ATV, reportatges, entrevistes... Sembla que sota el sol i sota la gent. Estem a la primavera. Vaja més d'anglès. Activitats pel carrer, activitats per sales, música, dansa, actes, esport... Has tingut de tot. Per això què farem? Aquest pròxim estona aquí amb nosaltres, els vídeos i reportatges que hem fet. Des del teatre, al carrer, des del parque, fins a l'esportiu. Que siguin amb nosaltres, amb aquests vídeos, disfruteu el que fa en aquest poble tan guai d'anglès. Fins ara.
ATV.cat. Viu el present. Llegó la hora de comer. Vendrán la sopa o el pastel. Cada uno un plato, cuchara en mano, para la hora de comer. Llegó la hora de comer. Vendrá la sopa o el pastel. Cada uno un plato, cuchara en mano, para la hora de comer. La hora de comer. Vendrá la sopa o el pastel. Cada uno un plato, cuchara en mano, para la hora de comer. Vendrán la sopa o el pastel. Cada uno un plato.
gentilment. Que creix el timó. Ens heu portat. Vos havíem dit. Aquest arbre. Cet arbre. Hi ha darrere nostre. Qui li ha aquí darrere. No cal dir. Sí. Un arbre porta arrels. Tot arbre ha de racines. I com les arrels més fondes... I com les racines les plus fondes, les plus profondes... L'arbre... creix més. L'arbre pousse beaucoup plus avec les racines plus profondes. I si això fa que el creixement equivalgui a l'amistat entre els dos pobles... Et si cela fait que sa croissance équivaut à l'amitié entre les deux peuples... Benvingut sigui. C'est donc un très bon présent. La plantada de l'arbre. Et nous allons planter l'arbre. I ara, amb el vostre permís... Avec votre permission. Amb l'alcaldessa. Avec Madame le maire, si elle veut dire quelques paroles au sujet de l'arbre. Intentarem plantar-lo. On va essayer de le planter. J'ai le plaisir à continuation de... Bon, Danielle, elle n'a pas besoin de présentation, mais elle, comme mairesse de la ville, Madame le maire de la ville de Vaud, elle va vous dire quelques paroles à continuation. Hein, l'alcaldessa de Vaud, Danielle, que ja no requereix presentació, us dirà unes paraules a continuació. Merci, Astrid. Voilà, je vais tout d'abord vous remercier tous et remercier Monsieur le maire pour son accueil. Hein. Je crois que nous avons, je veux dire, encore gâté. Moi, c'est la première année que je viens. Primer vol agrair a tothom i al senyor alcalde, la seva rebuda, i ella és la primera vegada que ve. Mais j'avais déjà entendu beaucoup parler de anglais. Havia escoltat parlar molt d'anglès fins ara. J'ai donc découvert la ville hier avec avec mes amis catalans maintenant et j'ai découvert une très très belle ville très agréable où on a envie de revenir et je crois que je reviendrai avec plaisir et avec mon mari. Diu que amb la família d'acollida ha tingut l'oportunitat de visitar la vila, que li ha agradat molt i molt i que ha quedat encantada. Que per tant la propera vegada pensa poder venir amb el seu marit. Hier après-midi aussi nous avons eu la joie de découvrir Gironde qui est absolument superbe et qu'on a vu sous ses plus beaux jours puisque c'était la fête des fleurs avec des créations splendides et des idées absolument formidables qui montrent bien l'esprit catalan très très dynamique et plein d'imagination. A més, ahir vam tenir l'oportunitat d'anar a Girona, en un dels dies més emblemàtics de la vila, amb més representació cap a fora, que són les flors, i ho hem trobat realment magnífic. Podria anar dient moltes coses, però les coses que jo us pugui dir no tenen el suficient força com les que heu dit entre vosaltres aquests dos dies que heu estat aquí al poble d'Anglès, entre les famílies, acollidores, que em sembla molt que ha sigut d'un acolliment molt i molt ferm. Il pourrait continuer à dire des choses, mais il lui semble que de toute façon ce qu'on a vécu nous entre nous c'est suffisamment fort comme pour représenter ce qu'on peut ressentir. I no, i aprofitar els moments feliços, perquè de moments tristos ja n'hi ha a la vida, doncs el millor és fer el dia a dia
i el somriure, somriure. Nosaltres... Et bien sûr, profiter des moments de joie, parce que des moments tristes, il y en a toujours, il faut surtout profiter les bons moments comme celui-ci. I com que amb aquesta trobada hi ha hagut art, l'Ajuntament d'Anglès ha apostat per una obra d'art d'un artista local, que és en Gerard Roca. I gràcies a tots i cadascun de vosaltres, que jo sé que tothom té circumstàncies personals, però que en aquests dos dies els ha apartat per oferir tot el millor de casa seu, per oferir-los tot el millor de la família als nostres amics francesos. I que, per tant, jo crec que tenim la grana plantada perquè l'agermanament continuï durant molt de temps. Gràcies. Molt bé. ATV.cat. Estan carregant els instruments. Joel López a la caixa!
darrere la línia blanca, només els corredors de la mitja marató. Si us agraden les curses, podeu quedar descalificats. Recordeu que teniu avituallaments. El quilòmetre 4, el 6, el 7, el 8, el 10, el 13 i el 17. Hey!
vienes del este, deja esta, lárgate. Bona tarda. Benvinguts a la quarta mostra musical, organitzada per l'Aula de Música d'Anglès. Enguany dedicada a la veu. La música és un llenguatge universal, no la paraula. Per això comencem amb l'Imagine. Proveu d'imaginar-vos que no existeix el cel, que no hi ha infern a sota, que sols hi ha blau. Imagineu la terra, sols un instant. Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. Thank you.
Bueno, ja hi veieu. Si voleu que vinguem amb vosaltres a filmar o fer algun reportatge, truca'm, el meu número està a tot arreu. Busca per l'internet allà, atv.cat, un mail cap a nosaltres i vinim a gravar, enviem a l'equip, l'equip de so, l'equip de llum, l'equip de càmeres. Busca pel Facebook, ja ho sabeu, atv.cat al Facebook. Essence here, nothing left for you to fear. Time will never keep my dear, though I will always keep it here. Que tingueu un molt bon mes de juny i a veure si no ens veiem. Adeu, recorda't, atv.cat.